Vale. Crec que ara sí. Vale. Vale, sí, estem en directo. Vale, pues hola a tothom, em dic Víctor, estic una mica nerviós, és el meu primer stream i el que intentaré és fer una no-hit del Sekiro. Bueno, a veure el que surt, de moment he practicat super poc i ja tinc algunes coses pillades i llavors he decidit ja començar-ho a streamear. Farem una run així de prova per provar si el directe va bé i ja està, jo crec que no hi ha res més a explicar. Estic verd encara i bueno, a veure què surt. També espero que el tema àudio estigui bé, crec que està una mica fora el micro, crec que s'escolten coses a fondo, però bueno. El directe serà en català, si entra algú i no parla el català ni parla el castellà, però jo el meu idioma natiu i amb el que jo parlo és el català i amb el que m'expresso millor i per tant farem el directe en català, vale? I res, anem a provar la primera zona no hit, de primeres, a veure què passa. I et dic, aquest directe durarà super poc, a sobre avui començo, és el meu primer dia a la feina, i estic una miqueta descol·locat, però bueno, a veure què passa. A veure què passa, intentarem fer els migdies directos, i que passi el que hagi de passar. I ja està, anem a intentar... Espero que el joc s'escolti bé, s'escolti no gaire fort en comparació al micro, que el micro no s'escolti excessivament fort. I ja està, i a veure què passa. Ja et dic, tinc la run molt poc practicada, però bueno, a veure si la primera no està mal. A veure si no em hitean aquí només començar, perquè et poden hitear en aquesta part perfectíssimament. I bueno, tema Twitch i tal, o sigui, tinc la compta verge, perfectament verge, o sigui, no tinc pràcticament res, he tocat 4 coses super ràpides i ja suposo... No, me'l quedo. El segueixo tenint jo, no? Vale, sempre... He fet misclic aquí, però no passa res. Perfecte, un altre misclic. I també tinc el mod de treure'm els tutorials, vale? O sigui, ho tinc tot ja ben preparadet per intentar fer runs i practicar i que surti la no-hit i que surti el que hagi de sortir. Espero que no s'estiguin escrits i els blocs i els parris i tot no s'escoltin excessivament forts. Ho he provat des del menú, però bueno, ja això ho anirem arreglant a poc. I el que intentaré és la Shura ending, vale? Òbviament, que és la fàcil. Perfecte, comencem de puta mare. Estic veient el joc molt fosc des de la meva pantalla. Sempre jugo amb poca llum i ara estic jugant amb el foco aquest que tinc a la meva cara i no estic acostumat. Espero no matar-me ara, segon intent, m'agafo per si acas, no ha calgut. I vinga, Genichiro, a veure què passa. I llavors res, em vaig motivar en intentar treure aquesta no-hit i dic, hòstia, ja que estic l'estreameo, tio. Perquè si surt, que estigui gravada. I ja que estic, ho faré en directe. Em ve de gust, a veure què passa.
Ens apartem. Molt bé, Pues primer Genichiro a la primera, tu. De puta mare, tu. De puta mare. De puta mare, tu. Sé que el català no és un idioma que serveixi per triomfar, no?, en aquesta vida, però és que, o sigui, en un món de plataformes, però és que m'és igual. O sigui, és el meu idioma i el que no faré és parlar en un altre per sentir-me incòmode, o no sentir-me jo, no sentir-me suelto, i per tant em dona igual. Sé que aquí no vindrà ningú, o sigui, literalment jo estic parlant-li a la nada, però la idea és que també aquests vídeos quedin resubidos o quedin constància, no sé què faré amb la... No em disparis, no em facis res. I, bueno, simplement ho faig una mica com a hobby, un clàssic, no?, de parlar-li a la nada tot i que no hi hagi ningú. Jo parlo sol, m'és igual, m'agrada fer-ho. Jo vaig tenir la meva època de gravar vídeos a YouTube i tal, no em veia ningú, tampoc. Però em donava igual, tio, m'agradava fer-ho. Ho feia en castellà, no era la persona més suelta del món precisament per això. I ara pues, que estic fent això una miqueta per mi, pues, si estic per mi, parlaré per mi. La run que estic fent, no sé si és la més antiquada per fer xura, no tinc ni idea, no crec que estigui fent jo la run més actualitzada del món, però bueno, suposo que en gran part la ruta és així. O sigui que igual hi ha certes coses que la gent canviaria a aquestes altures i jo no ho sé, però ja m'estic sentint còmode fent-ho d'aquesta manera, així que no sé si la ruta la canviaré. No la tinc super practicada, així que és possible que sí. Disparo random, important. Vale, vendem els monederos i comprem el ítem més important del puto joc, que són els petardos, tio. Bueno, després de l'espasa maldita, no? Suposo, mortal. Maldita no. Jo Sekiro me'l vaig passar en su momento, ja fa temps, però... de fet, feia molt que no jugava al Sekiro i me l'he tornat a baixar només per intentar la no-hit. També tinc un problema amb la càmera, i és que la càmera no té super molta bateria, no tinc encara l'adaptador que va a la llum, va amb bateria i potser se'm mor. I si se'm mor segurament pararé el directe. Jo et dic que aquest directe és una miqueta piloto, és per provar una mica com va. I ja pues, més endavant aniré ajustant la fórmula, no? Ui, perdó. A mi també em dona igual, o sigui, sóc una mica així, el primer de molts. Tinc por de que s'escolti, jo què sé, el mando. No m'agradaria, però bueno, ja ho anirem ajustant. Vinga, doncs anem a l'ogro. De moment anem no hit, però bueno, portem super molt poca run. Jo et dic que he practicat super poc, a lo millor
tinc el programa aquest per ja tenir les partides guardades ràpides i poder practicar bosses i per poder practicar certes zones, certs punts crítics, no? Vale? Que trenqui això. No, me da... Uff, qué mal, aquí yo. Vinga, ja el tenim. No m'agrada quan fa això. Vale, ja està, Vale, una mica tos com ha sortit, però bueno. Es lo que hay. Pero no hit. Uf, vaya tironazo, No. Ja podeu veure que jo la ruta la tinc una mica tosca, perquè el que més he practicat són puntos de guardado directament, practicant les zones crítiques, i el que són les parts de ruta no les tinc super pillades, Però bueno, per això ara estic intentant una mica ja fer la ruta sencera, per anar practicant la pròpia ruta, i ja que m'he posat ja a fer això, doncs he dit, vinga, ja em sembla el punt d'inflexió per practicar la no-hit. Jo a l'altra pantalla tinc l'OBS i no m'estic enterant de res del directe. No sé si aquí hi ha algú, si no, no crec. No m'importa gaire. Jo us dic, el que estic fent és simplement deixar constància del que estic fent, que és la no-hit, i ja està. Em poso nerviós, Segurament si pel directe es passa algú, pues serà algun col·lega o algú que jo conegui. Vale. De moment a la serp només he rebut un hit una vegada per fer una mica el capullo, però en principi és bastant safe, no? Van hitear just a l'entrar al palaquín aquest, o com es digui, a la caseta aquesta mini que hi ha, on t'has d'amagar. Tio, doncs fent l'esprint no vaig spamear la X i em va hitear, tio. També et dic, la majoria de gent que em coneix no té ni puta idea del que estic fent, així que si algú que em coneix entra a l'stream no crec que s'enteri de res. I si algú que coneix el tema de les no-hits i de Sekiro i tal, si algú random entra, pues aquell sí que s'enterarà, però... Vale, Genichiro, Ai, Genichiro, no sé què dic, Gyobu, Dulce de Ako, petarditos... Hòstia! Que si pillo això... L'he liat. L'he liat molt, Bueno, m'he fotut el Dulce de Ako, almenys. Jo, el Gyobu, no me'l faig a parris, vale? El faig safe. Hi ha uns petardos que no han entrat, no passa res. Durarà més de lo normal aquesta batalla perquè l'he liat, tio, només començar. He fet el capullo. Aparta't, sisplau. Vale, 2 hits. Enrere. I bueno, doncs Gyobu, si no es fa parris, és lent, però és que és safe, tio. I no m'agrada gens anar a parris amb aquest bitxo, tio. Vale, ja està, ja el tenim.
Uf! He entrat en un mal moment, però bueno. Aquí a mi m'agrada fer hit i enganxar-me. Un hit. Aquí entren dos. Un i dos. Ens apartem. Abanica, me la suda. Vale. Vale, aquí entran dos hits. Ups. Abanica, m'és igual. Ui, ui, ui. Enrere. Vale, dos hits. Bastants més. Vale, dos hits. Ens apartem. Lagazo. Per alguna puta raó. Suposo que estic fent stream, no sé, no se m'acostuma a laguejar. Saltem. Abanica. Dos hits aquí. Abanica. Dos hits. Hòstia, quants abanicos està fent ara? Vaya puta merda. Dos hits. Otro abanico. Enrere. Un altre puto abanico. Tío, hermano. Vale. Vamos. Gyobu no hit. Hòstia, se m'ha mort la càmera. S'ha quedat sense bate, penya. Bueno, pues ja està. O sigui, serà un directe d'una run i ja està. M'he de comprar l'adaptador que va a la llum perquè no es quedi sense bateria. Mira que la tenia full, però he estat bon rato fent proves i m'he xupat molta bate. Només fent proves, així que no se'n veu. Em ve de gust que se'n vegi. Millorem poder d'atac. Crec que el mando s'escolta, i si s'escolta no m'agrada. Es veu el logo aquest, to cutre. És lo que hay. I paguem aquest. Vale, tornem al Templo Desolado. Es veu així to cutre. Vaig a fer una cosa, vale? Vaig a treure almenys la icona que queda cutre. Ara quan pugui. Un momentet. Faig així i ja està. I que no es vegi, perquè si no, pues per això trec la icona i punt. Tio, quina merda, Volia que... Volia que es veiés, almenys, tio. Però bueno, sort que és l'episodi piloto, està per aquestes coses. I m'estaran tot bastant bé de moment, Ens pugem al Mikiri, que no se m'oblidi. I tornem a les portes del castillo, que hem d'anar a parlar amb el xaval. Bueno, amb el xaval. Que molt xaval no és, però bueno. No se'n veu, primer directe no se'n veu, se m'ha vist al principi.
Si em voleu recordar la cara, us aneu al minut 1. L'estic liant, per aquí no és. Sort que ho he dit. Era per farmear el pavo, no està tot controlat. És per poder arribar a l'experiència necessària després, quan anem a Roberto. Yo me entiendo. I suposo que cada cop aniré més suelto. Cada cop aniré... Pues no aniré tan amb els... No tindré tants pensaments intrusius, no? Perquè estaré pensant, hòstia, estic en directe, m'estan veient. I això per una no-hit al mental és superimportant. I llavors, pues, no sé. De moment, tot i ser el meu primer directe, estava bastant nerviós i tenia bastantes coses a fer avui. És un dia bastant de canvis per mi. Pues estic mantenint el mental bastant bé, la veritat. Portava un parell de dies que no estava sobrejugant. Perdó. No m'he fixat en la barra de sonido del Sekiro quan estàvem en batalla, perquè igual es posa molt forta. No sé jo, això és el bo, és que quan acabi el directo ja ho arreglaré pel següent. Jo aquest pavo a vegades el mato una altra vegada perquè et pot donar dulces de gachín, tio. Míralo, m'ha donat 2 a més. Joder, ha valgut la pena, Vale, el toro no el porto gaire bé, he de dir, El toro el porto bastant malament, de fet. Bastant malament. Ens fotem el confeti divino. Que no et pegui. Uf. No. I me pega. Hòstia, l'he liat. Veus? És que no el porto gaire bé. El tema de la càmera em costa encara, pillar-li el truco. Estic concentrat, I em pega, tio. En sèrio. Ja està, no? Està mort? Sí. 2 hits, tio, amb el toro, Va estar malament aquí, El toro l'he de practicar més, L'he de practicar bastant més. L'he de practicar més. 2 hits. Bueno. De moment anàvem prou bé, I anàvem amb un bon ritme. A mi aquesta tia m'agrada fer-li això perquè em doni les recompenses aquestes que et donen un dulce de hongo, un no de aco i un confeti. I ja només per això em val la pena. ¿En serio? Hermano?
Llega el momento aquest d'espera, esperar-nos un rato, un clàssic. Això suposo que s'ha de fer sí o sí en qualsevol tipus de run. De no hit, de Sekiro. Sense glitches ni bugs mayores. Sempre em passa igual, tio, m'enganxo a la paret quan vull agafar aquest ítem. Aquí simplement es descansa. Vale, perfecte. Això de la ventana... A veure, em surt normalment cap a la segona, tercera, a vegades a la primera. Ara ho he fet bastant malament. Buah, fatal. Encara pitjor. Bueno, almenys pillo experiència. O algú bo, no? Ha de tenir. Vale, ara sí. Una mica apurat m'ha sortit, però bueno. Crec que agafo massa monederos per la run que faig, però bueno. No, merda, l'he tornat a liar. M'ha deixat tirar-me'l aquí. Increïble. Normalment no et deixa fer això, Vinga, va, bona sort. Buf, ja l'he començat liant, Fletxes no. Tio, porto un par de dies sense jugar i tinc la impressió de que el joc va més lent, no? Això és perquè quan portes temps jugant se't fot el joc a càmera lenta? Merda, em pega? No. Pensava que li havia tirat els patados massa a prop. ¡Vamos! Tio, les dues primeres fases de Genichiro costen la vida, em costen molt més que l'última, I ara em hitearan a l'última, per dir-ho, per parlar, ja ho veureu. Però bueno. Vale, Mikiri, guai. Uf. Dos hits al toro, de moment només. Genichiro no hit, Tant en l'1 com en el 2, tu. Increïble, no? Espectacular. Espectacular, tu. Espectacular. Espera, doneu-me un minut, un moment. O sea, ni eso. Vale, ya está.
Ara si me'n recordo ara de tot el que s'havia de fer aquí, sempre li dono aquesta opció, cago en la dena, cago en la dena. Primer ens posem el poder d'ataque, super important, i aquí ja ens hem d'anar preparant. Mira, m'arriba per les dos d'esto. Això m'ha passat per fallar tant en la finestra, tu. Per matar aquell pavo random al disparador, quan no tocava, l'he matat un cop més del compte. Bueno, arriba la burocràcia, que és un conyazo. Vinga, va, sisplau. Crec que s'escolta, com spameo la A. Crec. És que tinc la sensibilitat molt pujada d'aquest micro, perquè és que és un micro que hauria de parlar-li pràcticament a la cara. I no ho vull fer perquè és que no tinc per apoyar-lo i quedaria tot feo si entres en plano. Llavors no sé. Anem a parlar amb Ishin. Lord Ishin. Sisplau. Has ganado. Moment més conyazo de la run, Que me mato. Vale. Ens tirem un monedero pesadito. Vale. Aquesta és la part més conyaza de totes, he de dir. Amb bastanta diferència. Clar, és que no sé si estàs escoltant molt fort quan hi ha batalla, perquè quan hi ha batalla no estic per mirar l'OBS, estic per mirar pues, el joc, no? Té lògica, no, el que estic dient? Vale, la llave... Y ya podem viatjar a Castillo Xina y nos vamos para el Monte Sempo. A per l'espasa mortal. A per Robertito. Que el Robertito, bueno, a veure què passa. El Robertito em pot sortir o molt bé o molt malament. Però bueno, és un clàssic, no, de Roberto, això. Ens posem el ninjutsu aquí. Ens preparem els shurikens. Vale, ens carreguem aquest. A vegades fallo, tio, amb aquest pavo, de veritat. Otra vez. Que no te pegues al muro. Que agafis l'ítem. Suposo que això ja, quan vagi fent més runs i tal, aniré ja més suelto, tio. I no m'aniré enganxant a les parets perquè sí. De moment això és fàcil perquè és córrer endavant. Ui, aquest m'ha vist, no em veu mai, tio. Però bueno, és igual que em vegi, no? És molt lent, el pavo. Es muy lento. A ver, que también sé hablar en castellano, Y se me nota que no es mi lengua principal, no es mi lengua nativa, con la que yo voy... Buah, no veo nada. No veo nada, tengo el foco en la cara. Hostia, no veo nada. ¡Uf! Vale. Ha disparat.
Uau, no veia res, de veritat, no veia res, ho tenia tot negre. No sé com fer-ho, tio. És que la meva pantalla és bastant fosca. I clar, estic amb el foco a la cara. En veritat ara me'l puc apagar, ja que no tinc la càmera posada. Per desgràcia, m'agradaria que sí, però... no sé. Ja veurem. Mira quins ulls més plorosos, pobret. Oddio Koji. Sokono Koji. Un altre dulce gachín? Quants tinc, tio? 3. Mai tinc més de 3. Ah, no, perquè només pots tenir-ne 3, no? Com a uso... no sé. No sé si això anava així, no m'acordo. Igual ho hauria de saber, no? Però bueno. Igual és un detall important. Aquests pavos estan tan secs. Estan tan afectats per l'enfermetat de Souls. De formar part d'un videojoc de Souls. Tio, a vegades no sé el que dic, I vosaltres ho heu de saber interpretar. I caso omiso, de veritat. Però a mi deixem en pau. No ho interioritzeu gaire. No me jodes. Uf, que em veuen. Aquí no em hiteen mai. Aquí en teoria disparen shurikens. Jo faig veure que no passa res. Jo ho faig d'aquesta manera i... bueno, no ho he fet gaires vegades, tio, però... però no m'han pegat, tio, de moment. De moment no he rebut cap hit. Vale, fem això. L'últim cop que vaig fer run, aquí la vaig liar bastant. Vaig entrar que he fet 3 vegades. Vale, ara m'ha sortit bé. Bueno, espero, no? No tinc gaire marge ara per liar-la, però... bien. I aquí rebem tot el loot. Que també et volen donar gatxines. Ahí està. 1, 2. Què passa? Em canvio l'esquin. A vegades ho he pensat. No sé ni com es fa, Ho he de mirar. O sigui, he après a treure els tutorials, però no tinc ni puta idea de com... de com es treu... de com es canvia l'esquin. Ja ho miraré. Vale, se viene, Yasariku, em preparo las cenizas y a muerte. Ahora qué pasa. Cenicitas. Vale. Bien. Guay. He tingut paciència i ho he aconseguit. He tingut que fer bastants més parris de lo normal, I ho he aconseguit. És que els parris d'aquest pavo, tio... uf, com la lien, Aquí sempre m'agrada descansar perquè es veu un moment crític on vull que tothom estigui on sempre ha d'estar. I jo per si acas aquí descanso. No sé... crec que ho fa tothom, no? No sé. No sé si inclús és obligatori haver descansar en aquest... d'esto per si acas. No m'extranyaria. Ups. Vale. Aquell pavo a vegades pega, A mi de moment no m'ha passat.
Però bien, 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 bien. Ens anem directes als monitos, que els tinc bastant pillats, tot i que no haver-los entrenat zero, però és que és molt fàcil. Fer els monitos és bastant senzillet. Hijo de puta. Vale. Pues ya está, ¿no? Monos del biombo fets. Bastant facilets, Són molt senzills. És simplement aprendre la ruta i ja està. Això és una ruta super fàcil. He de tossir. Aviso, cuidado. Que no sé si rebenta, tio. No sé si s'escolta massa fort. Espadita. Desenfundo mortal. L'altre ninjutsu. Y aquí ahora ya... Otra vez. Mejorar el poder de ataque. Sempre li dono, Mejorar atributos físicos. És que és el que em penso que és per pujar-se el daño, no sé. I és la puta vida, no? I també... Ara hem de fer... Pujar-nos aquest d'esto bastant important. I ens anem ja preparant els emblemes pel monito. Muy bien. Puesto de vigilancia. I ens anem directes cap al valle sumergido, cap al fuerte cañón, cap al Garras. Em vull assegurar que està tot bé. Sí, està tot genial. Un espectador. Ah, tinc algú per aquí. Bueno, pues benvingut. Hòstia, tu. No sé si m'entens, no sé qui ets. Jo em dic Guerra. És el meu cognom i m'han dit així tota la vida. Ah, clar, un espectador, sóc jo, no? O no? Que no sé si em conto. Igual tinc algú, igual no, no ho sé. Però, bueno, està clar que el que estic fent és... El que es veu en la imatge és completament universal per tothom i és igual l'idioma que parlis, que està clar que el que estàs veient aquí és que estic fent un no-hit del Sekiro. Ai, m'he de posar el programa dels splits. Hòstia, no ho havia ni pensat. Ostres, però no tinc idea ni com es fa, Ho hauré de mirar també, joder, tinc molta feina. Clar, tio, m'he de posar el programa dels splits, si no queda molt cutre, no? Uy, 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 que me mato. Venga. I ara es ve una part una mica complicada i poc practicada per la meva part, I poc practicada, tu. Si aquí m'he de tirar un altre gatxín, me'l tiro, me la suda. Vale, m'he enganxat bé en aquella branca, que és complicada a vegades. Saltem aquí, ens agafem aquí. Crec que no caldrà el gatxín. Ens esperarem a que se li vagi la marca. Vinga, sisplau. Vale, ja.
Un... No! L'he liat. Ai, Dios. Ai, Dios. Em mereix un hit, eh? No l'he rebut. Bueno. Resem... Sí, gràcies a no sé a qui. Gràcies a algú. Però igual l'espectador sóc jo, també t'he de dir. Ho començo a pensar fort. Bueno, potser ara entro i posa 0 espectadores. Llavors hauré sabut que sí que era algú. Disparo random, m'agrada. M'agrada molt. M'encanta. Monkey flip, toma allà. Vale. Ui, que em caic. Vale, garrites. Tinc por, el garrites... El garrites... Yasariku, cenizas y venga. Bien, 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 bien. Hostia, qué ve, ¿no? No hit, tu. No hit. Joder, m'està anant molt bé, no? Per ser la meva primera hit i sobre en directe. Pensava que estaria nerviosillo i tal. Que ho estic, Però pensava que em passaria factura. Kanji, enrere. De fet, sense exagerar, està sent la meva millor run, Està sent la meva millor run, de moment. A veure, no, és que ja et dic, no he fet gaires. I suposo que les primeres... Espera, descansaré aquí. Suposo que les primeres runs hi ha molta millora. És un clàssic, no? Que quan ho tens molt poc pillat, pues, les primeres hores i tal es nota molt l'evolució, i ja després és algo més mental, perquè saber-te'ls fer ja te'ls saps fer, però saber-te'ls fer tots al tirón, tots els splits, totes les zones complicades, ja és algo més mental que una altra cosa, i aquí la progressió es veu més lenta, no? Suposo. Seguríssim. Vale, crec que el monito de l'escopeta no m'ha vist, No sé, és que realment no sé, no estic segur quina és, qui és. Però me la jugo i descanso directe, No em veu ningú, no? No ho sé. No ho tinc clar. Vale? I ens anem ja a Ojos de Serpiente, que aquest també... Bueno, ara porto un rato dient... Aquest no sé, aquest, cuidado, aquest em pot pagar... I de moment ho estic fent no hit, però... Menys el toro. Que porto 2 hits al toro, però... Snake no el tinc gaire practicat, Això no caldria? Ni caldria, ho agafo, no sé. No em cal, en veritat, no ho hauria d'agafar.
vale? Vinga, monito. Ara només falta que salti i després hi fer el tontín. Els confetis, superimportants. Vale, descansem, superimportant per recarregar els emblemes, que després amb la puta espasa mortal la liaré. Aquí m'agrada fotre Monaco, jo me'l foto, en verdad. Jo me'l foto perquè després em sobren, crec. No estic segur. Però diria que després em sobren. Ja ho veurem. Més endavant. Però és que així només li he de fer 2 parris, tio. O un d'això enrere. No em dóna temps, sí. Dios! Que bo que sóc! La bala! Vale. Bien, Mare de Déu! Uau! Que bé ho he fet! Suposo que és perquè estic fresco, no porto temps sense jugar, llavors no estic saturat. Crec que és el que està passant. Li estic intentant donar una raó a lo que m'està passant. Dios, soc massa bo. Que barbaritat. Ui. Vale, això jo ho faig una mica de l'improviso, faig així. I em funciona. Vale, agafem això. Aquí no puc caure. Bien. No em puc permetre caure. Hi ha un puto decapitado a baix. Vale, aquí el árbol truco. He de dir que de moment no he fallat mai. M'ha sortit sempre. Dios, i seguirà sent així, Mare de Déu. Mare de Déu. Es lagueja, tu. Vale, aquí ja em van avisar que aquí hi ha un enganxe que pot desaparèixer i que no és gaire fiable. Ui, que me mato. Que és aquest d'aquí. I que vagi un cuidado quan... si salto des de dalt. N'en tinc de sobres, agatxines. Ups. Aldea Mibu! Ui! No m'he enganxat o m'enganxo sempre. No sé per què. És que no sé, ho veig molt fosc, Hauré de prendre alguna mesura. Ja pensaré quina. Vale, aquí jo sempre agafo coses que hi ha aquí que sincerament no sé si em serveixen d'alguna cosa. O sigui, el confeti divino igual sí, és que n'agafo molts, tio, porfa.
I no sé sortir d'aquí, t'he de dir. Sempre surto així. No sé si s'ha de sortir així o no. Vale. Semillas. I cenizas. En tenim bastantes. Això en principi és bastant fàcil, Ho he practicat super poc, però m'ha sortit sempre. Porfa. És easy, és molt easy, Liar-la aquí... Liar-la aquí és estar molt despreocupat de la vida, No, però no surtis a la hoguera. Surt sol, no? Sempre. I aquí, pues, ja no sé ni què pujar-me, la veritat. A part d'això, que és superimportant, aquí em pujo això, que crec que és per poder fer l'espasa mortal a l'aire. Crec. Això d'aquí en concret. Artes de combate aèries, ¿no? Permite realizar ataques de combate en el aire. Permite usar artes de combate tras saltar demasiado cerca de un enemigo o inmediatamente tras saltar sobre un ataque de barrido. Sí. Sí. Estic d'acord. No veig res. Tot fosc. Tot negre. He de fer alguna cosa. Hòstia, és que si miro l'OBS ho veig perfecte. És que la meva la pantalla secundària sí que ho veig millor. O sea, la pantalla principal que tinc, vale que ho veig més fosc i m'estic queixant un muntó, però és que es veu de conya, té els colors molt millors, de millor qualitat, en més gran, però és més fosca. Llavors no sé què fer. Vale, ara ens anem al Castillo Xina, a por la lanza. A por la lanza. Oh, em sap greu lo de la càmera, Sóc el primer que li fot. Crec que ara aniré a comprar la peça que necessito abans d'anar al curro. Però vaig a tornar a mirar un espectador, crec que sóc jo, definitivament. Definitivament sóc jo. Jo crec. Però bé, va bé, l'stream funciona. I crec que quan també tiro... faig això del nas, perquè estic amb mocs, s'escolta un muntó, en veritat. Vale, aquí no l'he liat mai de moment, De moment tot bé, 2 hits en el toro només. Sincerament, estic flipant, Sincerament, no començo a creure llavors que no estic tan lluny. Perquè el monito... Hòstia, el monito el tinc bastant practicat, de fet, he de dir, Ara, joder, el que just he dit que he practicat bastant serà el que em hite ara, ja veureu. És que la vida, És que la vida misma. És lo que passarà. És lo que puto passarà, tu. Vale, doncs ja estem preparats, Aquí canviem per la lanza, això fora, llavors va, confeti divino, Yasariku i Ako. Espada mortal, petardos. Estamos.
Sempre em poso una miqueta nerviós amb el mono en aquesta part quan practicava això, i ara pues més, todavía más. A veure què passa, tu. Uy. Uy, que la lío. Vale, bien. Com podeu veure, això ja em surt. Com podeu veure, això ja em surt. Superbé, Ens preparem la lanza, ens posem el dulce de Aco. I se viene. Tio, sempre ho fa saltant, Que pesado. Venga, va, porfa. Pon RNG. Sí. Bien. Bien, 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 bien. Otro dulce de Aco. Crec que no ho hauria de fer, però bueno. No ho sé, ja ho veuré. Pues ya está. Ya está. Sincerament, estic flipant una mica, amb el que acabo de fer. Vale, ara tenim un problema, vale? Ara tenim un problema, vale? Que no he explicat. Tenim un problema que no he explicat. I és que jo, al boss final, Emma i Ishin, no els he practicat. Gens. O sigui, mai. No ho he fet. Jo sempre la run la deixo aquí, quan acabo el mono. Perquè encara no m'he posat a practicar el boss final. No tinc ni idea de com es fa. M'heu vist ara molt suelto i tal, però... Tio, no tinc ni zorra. En sèrio, Però mireu quins arbres més guapos. Mireu quines vistes. Mireu quin lloc més maco, tio. Important, I llavors, pues, no sé. No sé molt bé què fer. Sé que s'ha d'anar aquí. Però no tinc ni idea de com es fa, tio. No ho he practicat gens, Donaré bastanta pena aquí, Donaré bastanta penita. No sé ni arribar al boss, No sé arribar ni al boss. Imagineu-vos. Uf, no sé ni nedar. Se m'ha oblidat els controls de nedar, tio. Nadar hacia arriba, que és així? No,
Hòsties! Veus? Clarament això no es fa així. Sé que es va per aquí. Ara es fa així. De veritat, no tinc ni idea de com es fa, He arribat sense hits, una miqueta de miracle, he de dir. Em poso Yasariku i ja està, no? Em poso un confeti divino, me'n sobran una borrada, no els necessito per res. No em puc fotre res jo ara aquí, no me'ls puc enxufar. Em preparo els petarditos. A veure què passa, tu. Dios! Que mal! No he pogut fer ni un parry. És... No, és que no tinc ni idea, penya. O sigui, ja està. Bueno, això ha sigut el... Hòstia, Shelai 555. Hola. ¿Qué tal? Intento hacer la no hit de Sekiro. No sé si hablas catalán. Yo hago el directo en catalán. Me he hecho una no hit menos en el toro y menos el boss final en Magician, que no tengo ni idea de cómo se hace. No tengo ni idea. Ah, sí que parles. Hòstia, pues mira, increïble, Jo tinc ets el meu primer fan. El primer, imagina't. Bueno, pues justament anava a acabar el directo. Anava a fer una prova piloto. No tinc ni càmera, se m'ha apagat. M'he de comprar un carregador que carrega la càmera a la llum. I res, ha sigut una prova piloto una miqueta i jo ara ja m'he d'anar al curro. Així que jo ho deixo per aquí. Mira, al final aquí ha arribat algú i tot. Mira, m'alegra una mica. Que no és la intenció, Jo això que ho sàpigues que ho faig per mi. I tothom que miri això, que ho sàpiga que jo ho faig per mi, per intentar-me treure aquesta no hit. I si ho aconsegueixo, pues mira, que quedi constància, que estigui gravada. I ja està. Eso es todo. No hi ha més. Em sap greu perquè has arribat just quan xapo directo. I pues mira, són coses que passen, no? Passes que cosen. Així que ja està. Ho deixaré aquí. Vale, jo faré sempre streams als migdies segurament, després de dinar, i cap a les 5 o una miqueta més tard inclús ho deixaré. El que passa és que avui no puc i és una miqueta la prova. Encara he de configurar moltes coses, així que anar. Vagi molt bé a tothom i ens veiem en el següent directe de No Hit. No sé ni com despedir-me, no tinc despedida, no tinc entrada, no tinc res. I nada, pues això, una alegria, un petons a tothom que miri això i ens veiem el pròxim dia. Adeu!